Aquí m'has dit que n'hi havia el mateix, sí o no? Sí. Vale. I quan hem canviat de got, m'has dit que aquí n'hi havia més. N'hi ha més. Perquè m'has dit que això, aquest got era més gran. Sí. Vale? I què passa? Que és el mateix que la plastilina, que se n'hi havia el mateix suc, doncs aquí si ho passem d'aquest got a aquest hi ha la mateixa quantitat. L'altura no significa que no hi hagi la mateixa quantitat. Aquest got és més alt i aquest és més baixet. Però aquest és més ample i aquest és més Estret. Molt bé. Què passa, Francesc? Que si canviem de got pot semblar que n'hi ha més perquè sigui més alt i més estret, però realment aquí hi ha la mateixa aigua, sí o no? Sí. Perquè no n'estem ni posant ni traient, simplement l'estem canviant de got, sí o no? Sí. Llavors què hi ha? On n'hi ha més? On hi ha la mateixa? Aquí hi ha la mateixa aquí. És a dir, que aquí hi ha la mateixa que aquí. Sí. Sí. Molt bé.